visita d'obres aquest matí al nou parc comercial de Vilanova i la Geltrú. El promotor treballa amb la hipòtesi que el parc atraurà uns 4 milions de visitants a l'any. D'aquí 3 setmanes obre portes a aquest parc el 2 de desembre. Es calcula que ha de generar al voltant de 500 llocs de treball directes. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú destaca que el parc serà un pol d'atracció de visitants a la capital del Garraf i que ha de ser compatible amb el comerç local de la ciutat, que ha vist en un inici amb recel la competència d'aquesta nova oferta comercial a la capital del Garraf. De seguida entrem en detalls en aquesta primera qüestió que avui encapçala l'informatiu. Com sempre, tenim altres qüestions preparades que avancem en el sumari. El nou Pla Local de Joventut a Vilanova arribarà finalment al plenari de dilluns per sotmetre's a aprovació. Recull les polítiques municipals a desenvolupar des de l'Ajuntament durant els propers 5 anys, adreçades a la franja de població que va dels 12 als 30 anys. Tot i que s'havia de completar l'any passat, es va optar per allargar la seva redacció per poder incorporar les conclusions derivades de la pandèmia amb una nova mirada sobre les necessitats dels joves. Sant Pere de Ribes ha començat a renovar diversos parcs infantils del municipi. De moment s'han canviat ja 2 parcs per complet i entre finals d'any i principis del vinent s'han d'acabar d'actualitzar els 5 projectes restants. El més destacat és el del costat de la piscina municipal de Ribes, on es farà una actuació completa i on s'incorporaran les sol·licituds dels veïns de la zona. Més qüestions. Vilanova serà el 19 de novembre l'epicentre de la literatura de la Vegueria gràcies a la primera mostra del llibre penedesenc. Una jornada que vol promoure i donar a conèixer els autors i llibres que es creen a les 4 comarques del territori. Durant tot el dia, la plaça de la Vila acollirà parades de llibreries i editorials i presentacions de llibres amb la presència de més d'una 30ena d'autors del Penedès. La mostra l'organitza el col·lectiu Mir Geribert, formada per una 60ena d'escriptors del territori. I el consort Pere Serra, l'Orquestra Amateur de Flautes de Bec de Catalunya, compleix 10 anys i ho fa sota la direcció d'Eloi Foguet, professor de l'Escola Conservatori Mestre Montserrat de Vilanova. Per celebrar aquesta dècada, organitzen 2 concerts a la Sagrada Família de Barcelona. El consort de Flautes de Bec estarà acompanyat per l'Orquestra Barroca del Conservatori Municipal de Música de Vilanova, formada per professors del centre. Aquest conjunt instrumental s'estrena coincidint amb aquesta proposta musical. D'aquí a 3 setmanes obrirà portes al nou parc comercial de Vilanova i la Geltrú. La 20ena d'operadors que obriran els seus establiments ja estan ultimant els detalls de les seves botigues. El promotor treballa amb la hipòtesi que el parc ha d'atraure uns 4 milions de visitants a l'any. Aquest matí hem estat al recinte i hem pogut veure com estan les obres a 20 dies de la seva inauguració. Aquesta és la imatge de l'estat de les obres del Parc Comercial de Vilanova. Els 21 operadors que obriran portes el dia 2 de desembre ja estan treballant a un ritme frenètic per tenir-ho tot a punt per la inauguració. 2 dels operadors encara trigaran unes setmanes a obrir l'establiment. La majoria de les marques ja han col·locat els seus cartells a les façanes dels establiments i a les portes del recinte ja hi ha els cartells indicadors del nou espai comercial. El parc té una superfície de 32.000 metres quadrats que han estat dividits segons les necessitats dels operadors, però la mitjana és de 2.000 metres quadrats. L'establiment amb més superfície, Conforama, té més de 6.000 metres quadrats. Marques com Decathlon o Mediamarkt tindran botigues a l'entorn dels 4.000 metres quadrats. El promotor espera que pel parc comercial hi passin 4 milions de persones l'any, perquè el client potencial està en un radi de 30 quilòmetres. Però tenim una àrea d'influència de 350.000 persones, val? Que el radi tot apunta a que aquest punt calent comercial, aquest parc comercial, tingui l'atracció d'aquestes 350.000 persones. Independentment i sense valorar tota l'estacionalitat que es produeix aquí a la comarca, que l'estacionalitat també influeix positivament.
Els 21 operadors estan generant actualment uns 500 llocs de treball directes. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, que avui ha visitat les obres, destaca l'ocupabilitat que està generant aquesta actuació i que serà un pol d'atracció de visitants a la capital del Garraf i que ha de ser compatible amb el comerç tradicional. Clar, això ha de ser una altra porta, o sigui, nosaltres ja sabem que de les comarques veïnes doncs ja tenim aquesta porta, aquest centre comercial a l'aire lliure que té la ciutat, doncs ha de ser un altre pol d'atracció, una altra porta, doncs perquè encara s'hi sumin, donada l'oferta que hi haurà en aquest parc, més persones a que puguin venir i que després facin aquest trasllat, doncs això té una tipologia d'activitat i la que donem de fa tants i tants anys al centre Vilanova, que som el centre comercial de la vegueria, doncs encara més, i potenciar una companya amb l'altra, o sigui, no ha de ser un competència de l'altre, sinó al revés, acompanyar-se, perquè no té res a veure l'activitat i les activitats que es desenvoluparan en aquest parc amb tot el que tenim i oferim ja al centre de la ciutat. El parc té un aparcament propi amb una capacitat de més de 1.000 vehicles. S'han millorat els accessos des de la carretera C31 i a la Rambla de l'Onclet. S'ha construït una rotonda que permetrà sortir del recinte per aquesta via. La inauguració del parc està programada pel divendres 2 de desembre, amb el que es podrà complir l'objectiu que s'havia marcat d'obrir portes abans de Nadal. Vilanova ja té a punt un nou pla local de joventut que abans de poder començar a executar-se cal que l'aprovi el plenari. El pla arribarà finalment al ple de dilluns de la setmana vinent i si s'aprova serà el punt de partida per tirar endavant noves polítiques municipals per uns dels col·lectius pels que les necessitats habituals cal afegir-hi també alguns aspectes que s'han viscut arran de la pandèmia. Vilanova tenia previst completar l'any passat el nou pla local de joventut, però finalment es va endarrerir la seva redacció per poder afegir les conseqüències que la pandèmia ha tingut sobre els joves i les mesures que se'n poden derivar. Es va fer un ampli treball de diagnosi sobre els joves de Vilanova, amb trobades i enquestes que reflectien preocupació per temes habituals, però també per d'altres que fins ara no s'havien visibilitzat suficientment. Un cop analitzada la diagnosi i recollides les accions a tirar endavant, el Pla Local de Joventut de Vilanova 2022-2027 se sotmetrà dilluns al debat polític en el ple municipal. Consta de tres eixos que inclouen temes com l'emancipació, l'habitatge, l'oci i el lleure. Però la novetat respecte a plans anteriors són àmbits de la vida dels joves que fins ara no havien merescut tanta atenció. Amb l'eix de Cuidem-nos a Vilanova, on parlem d'inclusió, on parlem de convivència, on parlem de sostenibilitat, on parlem de salut, i aquests són per mi dues de les grans novetats que incorpora aquest Pla Local de Joventut respecte a l'anterior. Posem una visió molt clara amb el punt del medi ambient i sostenibilitat i també posem una visió molt específica amb el tema salut i salut mental i emocional. El pla recull les polítiques municipals a seguir durant els propers 5 anys per atendre les necessitats de la població que té entre 12 i 30 anys. L'edat en la que es considera jove arriba fins als 35 anys en temes d'habitatge i emancipació. La voluntat és continuar també afavorint la seva participació i implicació en la vida pública vilanovina. L'experiència dels pressupostos participatius joves que es convoquen cada 2 anys es repetirà. La proposta guanyadora aquest any, la instal·lació de punts en de recàrrega per a mòbils, s'ha trobat amb un inconvenient inesperat que l'està retardant. A vegades un any és molt poc temps per fer tot el cicle. De fet, encara no hem pogut implementar el resultat, que són aquests punts de recàrrega mòbils que hem de repartir per la ciutat, per un tema molt evident i molt pràctic i molt senzill, que és que ara mateix amb els preus de transport i la guerra d'Ucraïna estem tenint crisi de subministraments. Si algú es vol comprar un ordinador, un cotxe o un telèfon mòbil, sap que tarden molt en arribar, no? Doncs, per tant, els punts de recàrrega també han tingut molts problemes en trobar proveïdors i trobar gent que ens els pugui subministrar. Els pretenem implementar a principis de l'any que ve. El nou pla local ha volgut tenir una nova mirada sobre els joves i les seves demandes sense oblidar la salut mental i emocional. Amb les enquestes que es van fer, es va detectar que pràcticament 3 de cada 4 joves admetien que emocionalment es trobaven pitjor del que estaven abans de la pandèmia. Sant Pere de Ribes ha començat a renovar diversos parcs infantils del municipi. En alguns es farà un canvi parcial, però en d'altres, com el de la urbanització de Can Pere a la Plana i el de la plaça de Jaume Gómez i Puig, s'han renovat per complet. El pressupost d'actuació total d'aquest pla és d'uns 250.000 euros i es preveu executar al llarg del que queda d'any i de principis del vinent.
Aquest és un dels nous parcs infantils renovats que Sant Pere de Ribes ha estrenat en el marc del Pla de Millora d'aquests espais. Es preveu fer un seguit d'actuacions en diferents zones del municipi per actualitzar el mobiliari i, en alguns casos, renovar el parc per complet. En aquest de la plaça de Jaume Gómez i Puig s'han actualitzat elements com els gronxadors i el tobogan i també s'ha posat tota una base de cautxú per evitar que els infants es facin mal. A més, s'han plantat arbres que envolten el parc per aconseguir ombra. Per tant, compromesos des del punt de vista d'aquests espais, perquè al final aquests són els espais de convivència, de trobada entre les persones, i cada vegada més volem afavorir que aquestes trobades es facin en espais de qualitat i en espais que proporcionin doncs, aquesta interacció entre els veïns i veïnes. També hi ha previst canviar el cautxú del Parc de la Vinya d'en Pataca a les Roquetes i també es farà una intervenció a la plaça Ramon Mir per posar jocs infantils. A més, una de les actuacions més importants es farà a principis de l'any vinent en el parc infantil del costat de la piscina municipal i del camp de futbol de Ribes. Aquest equipament es renovarà per complet amb noves àrees de joc que incorporaran aspectes que el veïnat de la zona ha sol·licitat. De moment, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes ha canviat ja dos parcs infantils i entre finals d'any i principis del vinent s'acabaran d'actualitzar els 5 projectes restants. El pressupost total d'aquestes actuacions és de 250.000 euros. Vilanova i la Geltrú serà el 19 de novembre l'epicentre de la literatura de la Vegueria gràcies a la primera mostra del llibre penedesenc, una jornada que vol promoure i donar a conèixer els autors i els llibres que es creen a les quatre comarques del territori. Aquesta nova proposta literària neix de la mà del col·lectiu Mir Geribert, format per una seixantena d'escriptors de l'àmbit del Penedès, amb l'objectiu de promoure la literatura d'aquest espai a la resta del territori, tant la que s'hi fa com aquella que la té com a protagonista. La mostra serà a la plaça de la Vila de la capital del Garraf. Des de les 11 del matí fins a les 6 de la tarda s'hi podran trobar parades d'empreses editorials de la Vegueria, de llibreries i també compta amb la col·laboració de les biblioteques. A la jornada hi participaran més d'una trentena d'autors del territori que presentaran les seves obres i prendran part de les taules rodones sobre literatura i territori i Penedès i mite. La voluntat de la mostra és convertir-se en un Sant Jordi de tardor, un moment de l'any previ a la campanya de Nadal i que pot animar molts lectors a conèixer la literatura que es fa al Penedès. Fer conèixer la literatura del territori, fer conèixer els autors del territori i que tant lectors com autors prenguin consciència que formen part d'un territori compartit i que, per tant, podem tenir alguna relació. Al final, també estem allò del quilòmetre zero, no? Si entre nosaltres ens coneixem, si entre nosaltres ens consumim, com si diguéssim, també és una forma de fer cultura i d'arribar a més gent. Se'ns ha acudit una idea que era un projecte que feia falta. És a dir, quan tu dius una cosa i has de convèncer la gent, has de tornar a dir-ho i escolta allò que et vaig dir, etc. Això vol dir que la gent no ho veu clar. Però quan tothom et diu que sí d'entrada, és que era una cosa que era necessària. I llavors, bueno, per tant, la nostra satisfacció fins al moment, el 19, jo crec que serà un èxit absolut. El que ens faltarà és el públic. Reivindicar per part de l'Ajuntament com la cultura també és una activitat econòmica i en aquest sentit nosaltres el que fem és donar suport a una mostra organitzada per aquest col·lectiu, però que ens ajuda a fer visible els nostres escriptors i escriptores i, per què no, fer una bona precampanya de Nadal perquè doncs, puguem escriure les nostres cartes i puguem demanar-nos aquests llibres dels nostres autors i autores. I acabarem avui amb música. El consort Pere Serra, l'Orquestra Amateur de Flautes de Bec de Catalunya, celebra el seu 10è aniversari. Ho farà amb un concert on interpretaran el Glòria de Vivaldi d'una manera diferent, substituint el cor i els solistes per flautes. Una cita que tindrà presència a vilanovina. D'una banda, perquè el seu director, Eloi Foguet, és professor de l'Escola de Música i Conservatori de la ciutat i perquè en una part d'aquest concert, que servirà per festejar aquesta dècada, hi participa també l'Orquestra Barroca de l'Escola de Música i Conservatori Mestre Montserrat de Vilanova. A
Així sona l'Orquestra Barroca del Conservatori Municipal de Música de Vilanova i la Geltrú, formada per professors del centre, especialistes en la interpretació de la música clàssica orquestral. Estan assajant amb el director del consort, Pere Serra, Eloi Foguet, que també és professor del centre, i és que aquest conjunt instrumental vilanoví s'estrenarà als dos concerts programats per celebrar els 10 anys del consort Pere Serra, l'Orquestra Amateur de Flautes de Bec de Catalunya. Després d'una primera part on s'interpretaran un conjunt de peces del Renaixement europeu, el plat fort del concert serà la interpretació del Glòria de Vivaldi. El repertori essencial del conjunt de flautes és bàsicament de repertori del Renaixement, del segle XV, segle XVI, i durant aquest període no tenim tantes obres que siguin referencials o que la gent pugui recordar fàcilment. Així que vam optar per una opció del barroc, amb Antonio Vivaldi, que és un gran compositor, i el Glòria Vivaldi, que és una peça que està dins de les obres top, diríem, del barroc italià. El consort Pere Serra, un grup resident a la Catedral de Barcelona, està format per una vintena de persones apassionades de la flauta de bec de diferents edats. L'objectiu, asseguren, és ser un punt de trobada pel gaudi de l'instrument en grup. El concert per celebrar una dècada d'aquesta orquestra amateur de flautes de bec comptarà de forma inèdita amb l'acompanyament de l'Orquestra Barroca del Conservatori Municipal de Vilanova. És una obra que és per un cor i per orquestra. Les flautes aquí substitueixen el cor, no hi haurà veus, sinó que hi haurà flautes en vez de veus humanes, i la part de l'orquestra segueix havent-hi orquestra. Llavors vaig demanar la col·laboració dels companys del Conservatori de Vilanova. Es crea específicament per aquests dos concerts, i formarà part d'un quartet de corda amb dos violinistes, una viola, un violoncel, un oboè i una trompeta. El concert dels 10 anys del consort Pere Serra es farà els dissabtes 12 i 19 de novembre a la tarda a la cripta de la Sagrada Família, amb totes les entrades exaurides. Més de 400 persones podran gaudir del so característic de la flauta de bec. Tantes persones com hi hagin al conjunt, tants tubs sonen a la vegada. I llavors sona bàsicament com si fos un orgue humà. La flauta de bec sola, doncs ja sabem el so que té, i aquest so molt, molt simple, però després en conjunt doncs fa un efecte de ser això, un orgue humà. Doncs amb aquesta proposta musical tanquem avui edició. Ara, com sempre, tota l'actualitat esportiva. Avui Xavi Fernández i Toni Cuevas analitzen la jornada de bàsquet del cap de setmana. Tots els marcadors i els resums d'alguns dels partits més destacats de l'última jornada. Com, per exemple, el del sènior femení del bàsquet semà, que les de Rubén Tenor van saldar amb una victòria en una pista tradicionalment sempre complicada, la del Joventut, l'Hospitalet. Les vilanovines van fer una gran primera meitat i quan les locals van remuntar van tenir la sang freda i l'encert de mantenir-se per davant i rubricar el triomf en els darrers instants. Doncs aquesta és la quarta victòria en 6 jornades a Copa Catalunya pel Samà. De seguida, més imatges d'aquest partit i tota l'anàlisi, com dèiem, a l'Aldia Esports. Res més per avui. Demà, com sempre, tornem aquí a les 2 a Canal Blau Televisió. Que vagi molt bé.